Cròniques de Gorzol. Capítol 168. Un cop de mà. Estem a la cova inundada il·luminats només per les torres, que emetent un fulgor blau. La llàntia d'Eisenjorn ha caigut per les profunditats. El matatauró, que fa de motor del grup, busca el nostre company per la ciutat inundada. Finalment troba la llàntia al terra per un carrer. Quan s'acosta, surt una mà espectral del terra, que agafa l'objecte màgic i comença a nedar amb la llàntia, fugint de nosaltres. Comença una persecució pels carrers, la mà màgica i el tauró segueix darrere. De sobte, apareix una altra mà del terra, que intenta apressar el tauró. Però Alistair aconsegueix esquivar-la. Reconeix que estem davant d'un encanteri. El coronel, des de la bombolla, es teleporta amb l'eco fora per robar la llàntia. Però quan la té entre les seves mans, entre les dues mans màgiques fan una palmada i el llencen cap enrere. Alistair ataca amb les dents a una mà, fent que deixi la llàntia al terra. És una carrera de nedadors, el coronel i l'altra mà per agafar-la. El tauró és apressat per la mà que li tanca la boca com un morrió. Però amb una força suprema, el tauró obre la mà, rebentant-la. L'altra mà arriba abans i torna a agafar la llàntia. El tauró l'ataca i el coronel aprofita per agafar el recipient on està Eisenjorn. Quan la té a les mans, utilitza l'eco per tornar al vehicle. El tauró, Alistair, acaba amb la mà que queda. Utilitzem la llanterna de revelació de Gorzol per poder inspeccionar la ciutat. Tot és fosc i veiem molt poc. Busquem pistes per saber quin és el nostre proper destí. Veiem que de la columna de trencada surten més espectres. Percebim com creua una ombra enorme humana fosca que camina aliena a la nostra presència. Es torna a produir un flash. Els que estem a dins, veiem com al tauró li surten unes pústules a l'esquena. Arribava fins al cub central, fet d'un material aquós. El tauró el toca una mica. ¿Qué hace? Es un cubo para los elegidos, solo el gran maestro puede entrar. Conecta los pensamientos del devorador. Eisenjorn recupera l'armadura blava i amb l'eco del coronel surten els dos del vehicle i munten junts el tauró. Ens dirigim cap a l'edifici més gran del poble. On hi ha la porta hi ha un cinturó de pedra molt gruixut. A l'acostar-nos apareixen tentacles i uns ulls gegantescos. El que bloqueja l'accés a la porta és un kraken de pedra formidable. Alistair li sona familiar. Recordem la nostra trobada amb anteriors krakens i girem cua. Creo que puedo contribuir a entrar al culo para comunicarme con el devorador y mostraros la visión. Anem cap al cub i amb ajuda del coronel, Liara entra al cub, entrant en estat de trànsit. De cop notem als nostres caps una veu. Necesito que me dejes entrar. Ens transmet als nostres caps sensacions. Estem dins de la ment del devorador, una ment avançada amb pensaments complexos. Té por i està cercant alguna cosa. Mentalment ens arriba el que està buscant. És una ciutadella lligada amb cadenes en un monticle de sang seca. Reconeixem les cadenes que estan a l'Avern. Está allí. La maza está allí. El devorador nos llevará hasta allí. Retornem a Liara al vehicle i li preguntem a Flick per l'altre edifici. Es nuestro edificio más sagrado, la piscina de resurrección del rito del gran maestre. A Alistair se li acaba l'encanteri del tauró i entra amb tots.
Discutim què fer i com entrar dins de l'edifici que protegeix el Kraken. Alistair podria utilitzar el seu encanteri poderós per teleportar a tot el grup, però no veu on ha d'anar. Liara s'ofereix a entrar al cub i enviar imatges al Metavart per poder veure darrere la porta. Però per fer-ho s'haurà de quedar aquí, sacrificant-se. El sacrificio es necesario a cagar con todos. Finalment, el Metavart es concentra i aconsegueix teleportar-nos als altres. Adéu, amics! Veiem una sala fosca amb unes escales que baixen i una porta tapiada pel tentacle del Kraken. Estem a l'altra banda de la porta. Continuará. Me gusta mucho, me gusta mucho.